Endavant. Hola, Jaume, ja tornem a seguir. Seu, noi, seu. Com... Vinc a muntar una minga de ferma en el meu compte corrent. Com vols dir? Si fa o no fa, em penso que amb una galleda ja en tindré. Però... Em sembla que estàs confós, Jaume. No, que se me'n vaig en vida a passar 15 dies, oi? I perquè m'han dit amb prou feines faré amb una galleda. Però escolta, Jaume, tu ja tens tot l'esperma que pots necessitar. Sí, ja ho sé. Si el vaig venir a portar aquí fa uns dies 3 galletes. I ara em vinc a buscar una i me'n guardo una miqueta per si la filla de la puntera canvia d'opinió. No. Mira, això no funciona així, Jaume. Ara jo t'ho explicaré a poc, a veure si ho entens. No, jo ho entenc. Això no és un banc d'esperma. Sí. En un banc s'hi guarden coses, s'hi ingressen coses, no? I quan et fa falta, les retires. Com pana, vinc a retirar aquesta galleda i a veure si me la dilapido tota. No és així. Aquí, quan ens dones l'esperma, nosaltres l'utilitzem. L'utilitzem? Exacte. L'inventiu? Podríem dir que fem una cosa així, sí. Hosti, tu! I ara quantes galledes tinc d'interessos? No en donem d'interessos. Així només tinc les 3 galledes? No tens res. Però què ha passat? Us han atracat? Això és el que ha passat, mira. Van venir uns tios i ens van atracar. Ens hem quedat a zero. S'ho van emportar tot. Em sap greu, noi. Au. Bona tarda. Hosti, tu... Això sí que és un cas de mala llet, eh? Au, vés a passar. Infermera, si algú em necessita, estaré uns dies fora. Soc a Eivissa.